quantes coses no es podien dir en aquell temps en què tota llei era cruel, dura i miserable. Anys de silencis vilment imposats per governants mesquins i feroges. La llibertat geia sota terra, encara viva però emmagrida, i des de la immunda foscor subterrània sol·licitava un socors urgent, el gaudiment dels drets ciutadans, el dolç manà de la democràcia. La gent tothora parlava amb veu baixa, amb la cautela de qui és conscient del risc que es corre quan s'alça la veu per expressar qualsevol raó contra un poder que no admet crítiques. La premsa deia muts, pocs, fidedignes. L'escola no contava els vers fets. Els sermons no s'hi tocava el tema. Feien els muts els funcionaris, i si n'hi havien els jutges porucs, com la verdor en un camp mullat, sense entrebancs ni entorpidors límits prosperaven les falses paraules que eren tan grates als qui governaven. Aquella contesa la van guanyar els que odiaven la llibertat de pensar i dir. La gent podria rebel·lar-se prompte, sentenciaven amb un aire docte i meditat els usurpadors de la república. La solució era senzilla: el control total i sistemàtic sobre els que no eren fidels al règim. Els ho prendreu tot. Les esperances, les il·lusions velles o noves, els anhels més íntims i personals, la mansa alegria que naix del cor i la fe en un món igualitari. Va ser la consigna que executaven. De la teoria, amb rapidesa, es van instal·lar en l'odiosa pràctica de fer bons ciutadans, tan obedients com conformats. Passaven els anys i cada volta la gent es tornava més imprudent a l'hora de dir les veritats, i el clamor prenia carrers i places amb la voluntat de no cedir a les amenaces dels opressors. I un singular dia, entre protestes i crits, va esclatar la llibertat com una flor fresca, sana i fragrant.